tal, amigues del Juguem? Com esteu? Espero que no esteu perdent els nervis confinades a casa. Perquè ens distraiem una mica i deixem de mirar la tele, us proposem aquí unes activitats. Unes activitats per fer en família, per fer en grup. Què us proposem? Us proposem fer unes plantilles, uns titelles per fer ombres xineses. Ja veieu que ho he fet dels Pokémons. Si voleu després us dic com es diuen. Com ho farem això? Perquè, clar, és que, Martí, tu els que dibuixes molt bé i ho fas molt bé. Té truco, no patiu. No patiu, que no ho he fet amb alçada. El que farem és agafar un full blanc, un retolador negre, i anem a l'ordinador i a internet busquem, important, molt important, la paraula stencil. Posem el que vulguem, jo què sé, conillet, stencil, Pikachu, stencil, jo què sé, vull dibuixar el Hulk, stencil Hulk. I així em sortirà així. D'acord? Vos trobareu una imatge que serà amb tot l'interior negre i el contorn superben definit. Això és el que ens interessa. Com ho farem? Doncs el que farem és, senyores i senyors, no sé si s'aprecia amb la pantalla, el que farem és calcar-ho. Ho calcarem una miqueta. Heu d'anar amb cuidado, Això, si ho fa un adult, millor, perquè el portàtil és delicat. Llegaré a ser el mejor que habrá jamás. Mi cosa es ser su entrenador, tras poderlos capturar. Viajaré a cualquier lugar, llegaré a cualquier rincón. Y aquí podré desentrañar el poder de su interior. Pokémon, hazme con solo tú y yo. Es mi destino, mi misión. Tú eres mi amigo fiel, no debemos de entender. Pokémon, hazme con solo sí. Seremos mejor al fin. Te enseño yo y tú a mí. Pokémon, hazme con todos. Hazme con todos. Yeah. Cualquier reto afrontaré con coraje y dignidad. Cada día pelearé por mi puesto y mi lugar. Tú también podrás luchar, podrás ser campeón. Codo con codo vamos a ganar, nuestro equipo es el mejor. Pokémon, hazme con solo tú y yo. Es mi destino, Molt bé, ja tenim. Ja tenim el nostre Pikachu. I ara, si us seguim, anem a provar si funciona el teatre. Amigues del Juguem, ja tenim preparat el teatre de llums. Com veieu, necessitem una cinta, un llençol blanc per penjar-ho i una llanterna. Si voleu que us ensenyi el truco, hem posat aquí un mòbil, que mireu amb la llanterna. D'acord? Què us sembla aquest truco per explicar històries? El cinema va començar així, Abans que existissin les pel·lícules, la gent ho feia d'aquesta manera, que us sembla el Pikachu. És molt, el Pikachu. Doncs res, moltes gràcies. Això és tot. Fins aquí, l'últim capítol del Juguem. Heu vist el xamat, Apa, vagi bé.